Us donem la benvinguda a Casa Nostra. Casa Nostra és un podcast fet per gent de Llíria, per queixar-se de Llíria. Fet per dos habitants de tota la vida que tenen ganes de contribuir a fer de la nostra llar el lloc que pot aplegar a ser. Busquem que sigui un espai d'opinió, obert a tot el món que vulgui participar en ell, donar visibilitat a través de la paraula a les nostres inquietuds i debatir possibles propostes i idees per al nostre municipi. Com hem dit abans, aquest podcast estarà fet per dos amics de tota la vida que volen contribuir i posar el seu granet d'arena. Miguel i Vicente, pseudònims que m'he escollit en honor als copatrons del nostre poble. Crec que sabreu, pel que siga, distingir qui és qui. En quant als nostres programes, la intenció és que siguin setmanals. Elegirem un tema concret en cada un i reflexionarem sobre ells. Estem oberts a que ens maneu comentaris, idees per a nous temes o que opinem sobre certes coses a modo de consultori. I finalment, dedicarem el final de cada programa per promocionar les activitats culturals i lúdiques del poble. Aprofitem per a dir que la promoció d'aquestes activitats no està per a res condicionada per favoritismes personals, opinions o perquè ens han dit o pagat per promocionar-les. Ho fem de manera altruista perquè volem contribuir a l'ambient del poble o apoyar iniciatives que creguem que de veres mereixen la pena. O simplement perquè ens dona la gana. Espero que disfruteu moltíssim de casa nostra i com diria el meu company Miguel, sed felices.